dineu vosaltres això, menjeu. Ja us faré, també li fem un altre pas. Què vols? Jo no vull dir pa. Hi ha pa, sol? Ferran! Primer de tot, faria un aplaudiment molt fort a tota la gent que ha aconseguit organitzar això i al president, el Fede, i l'Esteve i el Miquel que han fet les botifarres i encara estan treballant amb això. Un aplaudiment a tots. La veritat és que fa molta gràcia organitzar coses que responguin 200 persones, que això costa molt d'organitzar coses per 200 persones. Ja sabem que el sopar, ai, el dinar, perdoneu, pot ser de més qualitat, però bueno, era per fer un preu econòmic per tothom i jo crec que per 5 euros no es pot queixar ningú, eh? Vale, després, començarem a donar els trofeus de la temporada, que no són ben bé trofeus, que és com un record, vale, de la final de temporada. També jo vull agrair a tots els nens que han estat jugant tota aquesta temporada, perquè després de tota la temporada, ara fent un balanç, aquest any hem fet una cosa que no s'havia donat mai al club, que és que tenim 5 equips de futbol base al club. I en tota la història dels 90 anys del Canús, mai hi havia hagut aquests 5 equips de futbol base. I això és una cosa de tots i que heu d'estar molt orgullosos. Després, per continuar, també una cosa històrica, que tant els prebenjamins com els benjamins s'han aconseguit classificar per primera vegada els dos en el grup 1, el de més nivell. I que després de més de 30 anys d'història sense infantils, aquest any hi han hagut infantils. Els infantils que han acabat la lliga, que se'ls ha quedat curta, perquè ara guanyaven tot ja. I els alevins 3 quarts del mateix, si arriba a durar més la lliga, queden campions els alevins. Vale, ara passarem ja a fer l'entrega de trofeus. Després d'aquesta introducció presentarà el Miquel, anirà cridant d'un en un, però a mi m'agradaria que els trofeus els donessin els entrenadors. Per tant, com que comencem amb l'equip més petit, el prebenjamí vermell, pujarà l'entrenador, que és el Gerard Camproví. Molt bé, el senyor coordinador
coordinador de futbol base de Callús, un aplaudiment per ell també. També té alguna cosa a veure aquest senyor amb tot això. Ara entregarem unes samarretes de record d'aquesta temporada. La temporada 2010-2011. Són maques, eh? Són molt maques. Són molt negres. Aquest seria el model Benjamí. Molt bé, no? L'entrenador, vostè, com se diu, senyor? Gerard Cambrevé. En Gerard. Va, comencem, que diu que té pressa. Pau Balcells. El porteret. El terrible. Ens ha fet disfrutar amb la seva seguretat a la porteria. Molt bé, xaval. El Gerard ha donat la samarreta. Molt bé. Per lluir-la a la piscina. Nerea, Nerea. Benjamí Vermell, diem, eh? El pre-Benjamí. Molt bé, Nerea. Sergi Llorenç. El manito petit deu ser Marti Verdell. Manito petit. Molt bé, va. Pau Garbut. El germà del Marc Garbut. Són com els germans Hierro, del Madrid. On té el hooligan? No el tinc, el hooligan. Cesc Graells. Cesc, sí. El bailarín, el bailarín. Maria Francisut. Òscar Brocal. Va, Òscar, amb ganes, amb il·lusió. Un aplaudiment pels pre-benjamins que els tenim tots aquí dalt. S'ensenyeu la samarreta, aviam, per les fotos. Per les fotos. Molt bé. Ui, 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 els flaixos que me'ls disparen. Això sembla el Camp Nou. Ara hem de decidir... Els hi donem ja els premis, així no els hem de fer tornar a venir. Pim-pam, allò, crac-crac. Àlex Fernández! Són molt petites, diuen, eh? No la renteu! No la renteu! Qui més tenim? Gerard Bru! Què? Qui més? Oriol Montiel. No hay pelota que se le resista. El mejor arquero. Jan Montiel. Deu ser el germà. Deu ser el germà. Héctor Saavedra. El número 5, eh, que portes el 5? Aitor. Aitor. Molt bé, molt bé. Miquel Casas. El terror de la banda. Els camps de gespa per on corria es cremava. Es cremava la gespa. Iñaki. Xisco. Viva el Berni, Xisco, viva el Berni! En Jan Baldomà. En Jan. En Jan. Tenim un petit problema de logística. Ja els tenim tots aquí dalt. Va, ensenyem les samarretes. Papes, fotos, papes, fotos.
Molt bé. Premi pel millor company és per... Gerard Bru. Gerard Bru! De no tants premis, sembles el Messi. Màxim golejador, Fre Benjamins, és per... Àlex Fernández. Àlex Fernández! Àlex Fernández! Àlex Fernández! I el millor jugador és per... Miquel Casas. Miquel Casas! Bé, no marxis! Un petó, marxis! A qui li dediques el trofeu? A mi! Albert, fota't! Et surten revolucionaris com ells. Un aplaudiment per Fre Benjamins. Saludem. Oh, oh. Sudadera. Pol, aviam, posa't el de la pasta, posa't com a Gerard. Ja que ha arribat el Presi, una aplaudiment al Presi que s'ha estat corrent les botifarres. Molt bé, es va anar a la baixa. Benjamins, senyor Pol. Calle! No el del Madrid, diu, no el del Madrid, no. El Callejó de l'Arquer. Totes les categories tenim grans porters, grans. El Miquel, un molt bon porter. José Antonio Ria Herrería, Herrería. Albert Vilaseca. Mario Ragageles. Mariño. Roger Puig. Rafa Morales. Carles Francisut. Pol Perla. De Pol. I el Sergi Barba, que no hi és. Ja els tenim tots aquí. Anem a donar el premi al millor company. És per... No trobem el trofeu. José! El màxim golejador dels Benjamins. Màxim golejador, temporada 2010-2011, és per... Quieto, para. Carles. Carles! 70 gols ha fet, 70! Aneu fent, nois, aquests, els infantilillos aquests d'aquí. Millor jugador dels Benjamins de la temporada és per... Mario! Mario! Mariño! Va, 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 a qui li dediques tu? A mi. No, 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 el meu pare. Papa, ja, els papes. Mario! Aliu! Aliu! Papes, no té nou veig el Mario. Mario, frega't una mica! Oh! Aviam, aviam, què? Sí, però no, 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 tu, què? A mi segur que no em va bé amb aquesta barrigota. Això sona... Va, va, això és una... Oh! Mira! Una bossa d'esports! Que guapa! Que guapa! Molt bé, molt bé. Hi ha una cosa a dintre. És com un ou Kinder. Una samarreta. Oh, que maca. Que maco. Molt bé, papes. Mama. Tu l'any que ve també te'n vas al gimnàstic? Barça, tu, vale. Com amb l'Eusebio.
Moltes gràcies. Entrenador Carles, notícia, podem dir la notícia o no? La diem al final, la diem al final. Al final. No, però sí que m'han dit, sí que m'han dit que les activitats de música que s'havien de fer al carrer i totes les activitats de l'escola de música han quedat suspeses. Vale? Vol dir que tranquils, no cal que correm els que teníem tot doble activitat avui. D'acord? Alevins! Agustí Mora! Josep Prigos! Dieguinho González! Sergio López! Josep Maria Balcells! El terror de l'àrea! Salva González! La pulga! Marc Carbut! Kennedy Daniel Pardo! Hola Kennedy, qué bueno que viniste! Riad, la sonrisa en el campo, Riad. Gisela, la gacela, Gisela. Quim Rovira, un altre artista. La simpatia en el campo, la elegancia. Cesc Valdemar. La izquierda de oro. No ens despidem en Xavier. No ens despidem en Xavier. Xavi Zorrilla, la bala dels manxons. El David, que no ha vingut. I el Sergio, que tampoc ha vingut. Ja està, ja el tenim. Un aplaudiment. Molt bé. Comencem pel màxim golejador. Dieguinho González! El millor company és per... Xavier! Molt bé! I el millor jugador és per... Agustín! Molt bé, Agustín, felicitats! A qui dediques el premi? No sé! Jo la dedico a tota l'afició del Callús. Oh, un rellotge waterproof. I això, què? Un clauer i... Em sembla que t'han comprat uns patins. Aparteu-se una mica, que no ho veuen. Un rellotge waterproof. Moltes gràcies, alevins. Va, infantils. Les perles de la corona. Ferran Badia i el Javi. Va, som-hi! Cristian Bernal! El portero Poli! Guillem Pic! L'elegància al camp de futbol! Això és elegància! Pim-pam! Sempre això ho vostro! Guillem Pic! Esteve Mata! Molt bé, Esteve! Javi Guerra! Mira, el Messi! Però no tens del Madrid, tu. Ah, no. Ibrahim. El Carac
carácter en el campo. Ibrahim, el carácter en el campo. No, Ibra, no, no. Gerard Martínez. Jerry. ¿Cómo ves, Jerry? Arraf. El jefecito. Pol Planes, el terror de la defensa de mig del camp de la davantera de tot arreu. Martí Sant Martí, que se'ns despedeix també el Martí, se'ns despedeix, ja, Martí. Ara farem la despedidilla. Albert Martínez, constància, perseverància, Albert, molt bé. Carles, què deia el Carles? Per la banda del Carles, allò és un tapón. Molt bé, nano. Pau Fonoll, el terror de les nenes. Aznan, va, cap aquí. Fem esquadrilla amb el Martí Sant Martí. Qui ens queda? El Paco Guerra. Ah, no, tu ja no. El Dani no hi és. El Martí Sant Martí. Millor company, maco, maco. Màxim col·legiador dels infantils. Han empatat. I com ho fem? El partit? Ah, ja ho heu decidit. Però que surtin els dos. El Pol i el Gerard. El millor jugador ha estat per Pol Planes. Molt bé, Pol. Aquí la diria, això... vine aquí, Pol, vine cap aquí. Aquí ho dediquem. Els entrenadors que l'han fet bon jugador i els pares i l'afició també. Molt bé. Aviam, entrenador. Molt bé. Abans no marxeu, qui s'acomiada de vosaltres? El Pol? L'Ibra també? El Martí també? El Gerri també? El Javi també? I el... Oh! El Cristian també, oh! Oh, fem tots un oh! Molt bé. Un aplaudiment per tots! Aquí dalt falta posar que pugi la persona que ho dirigeix tot, que és el president Fran Remesal, que va aquí dalt, va! Jo crec que ho hauries de dir tu, això. Bueno, abans que parli el president, donar-vos un altre cop tots les gràcies i que tenim diverses coses per dir-vos abans d'acabar. Però abans que parli el president, els de segon any d'infantils que l'any que ve no es pot fer cadet, ens agradaria que d'aquí un any tornessin, perquè intentarem fer el cadet d'aquí un any, però tots els altres jugadors, tots, ens agradaria molt que continuessin, molt, perquè volem seguir fent gran aquest club, vale? El volem seguir fent gran i tot el farem gran si vosaltres continueu. Perquè estic segur que ni Barces ni Madrids fan aquesta festassa que hem fet avui aquí nosaltres. Teníem un notición, ara també per donar-vos, ja la família del Club Futbol Callús, que des de la directiva s'està treballant molt per moltes coses i ja s'està treballant de cara a l'any que ve. El camp d'herba. De cara a la temporada que ve, que volem que el primer equip pues, tornar a intentar un altre any intentar pujar de categoria, tindrem un entrenador que és un entrenador que està molt ben format, que té el títol d'entrenador, que l'any que ve es traurà el títol de segon nivell d'entrenador. Jo crec que és l'entrenador que
ens ha de fer il·lusionar tots en el primer equip i ens agradaria molt que tot el futbol base l'any que ve vinguéssim al camp, perquè l'any que ve l'entrenador del primer equip serà el Carles Rodríguez. Si la cosa no ha anat gaire bé, ha sigut una mica... Gràcies a tothom. I espero que l'any que ve ens tornem a trobar i ja ho mirarem de fer-ho una mica millor. Diu que a base d'hòstia va aprendre molt. Vinga, merci a tothom. Gràcies. Moltes gràcies a tothom i fins l'any que ve. Que no vamos, eh? Que no vamos, eh?